Barcelona acull fins divendres el primer Congrés Mundial sobre Antoni Gaudí. 300 experts d'arreu del món i 40 ponents exposen estudis científics inèdits sobre el geni del modernisme que ha contribuït a donar a conèixer Barcelona al món. Antoni Gaudí és un dels principals símbols de la nostra cultura com a país, però també de la nostra cultura com a ciutat, i és la simbiosi perfecta entre tradició i innovació. Barcelona és moltes coses, si poguéssim resumir, és la suma entre Cerdà i Gaudí. Encara que sembli difícil de creure, els grans estudiosos de l'obra de Gaudí no són catalans, sinó anglesos, holandesos i, sobretot, japonesos. De fet, fa 50 anys la figura d'aquest precursor i geni del modernisme només es valorava fora del país. Aquestes investigacions no estan traduïdes al nostre idioma. Serà un gran què perquè nosaltres, la Universitat de Barcelona, al capdavant, es posi al dia i puguem començar nosaltres a dir que estem fent Gaudí. Antoni Gaudí és l'únic arquitecte que té 8 obres declarades Patrimoni de la Humanitat, entre elles la Sagrada Família, el monument més visitat de Catalunya, o la Casa Batlló i la Pedrera. Amb una gran capacitat imaginativa, Gaudí projectava mentalment la majoria de les seves obres. De fet, poques vegades feia planos detallats, sinó que el recreava en maquetes tridimensionals. Aquesta és només la primera edició d'un programa de 6 congressos d'investigació que es faran cada 2 anys a la ciutat, cadascun d'ells centrat en l'estudi d'una obra de Gaudí. Enguany es basa en la Colònia Güell.